El món es troba en un moment de grans reptes i és responsabilitat de tots afrontar-los. És necessari un gran canvi. I si un canvi de codi pogués canviar el món? Des del Centre de Recerca en Agrigenòmica ens hem compromès a buscar solucions innovadores. La nostra feina és estudiar el codi genètic de les plantes i els animals de granja, un camp que ens apassiona i en el que és imprescindible que continuem investigant per avançar, per generar nou coneixement, per disposar d'aliments de més qualitat, perquè la producció agrícola i ramadera sigui més eficient i sostenible i per fer front als desafiaments del present i del futur. Al CRAC som un equip divers i internacional que investiguem des de l'excel·lència, amb una visió interdisciplinària, col·laborativa i translacional. Disposem de programes de recerca en genòmica, desenvolupament, adaptació a l'estrès, biologia sintètica i enginyeria metabòlica. Oferim solucions biotecnològiques i les transferim al sector productiu. Sí, la nostra mirada és microscòpica, però és transformadora. Comptem amb tecnologia d'última generació per poder fer els descobriments més capdavanters i la posem al servei de tota la comunitat científica. Formem els nous investigadors que lideraran les futures estratègies en seguretat alimentària i bioeconomia. Tenim aliances amb grans centres internacionals i col·laborem en el desenvolupament de polítiques basades en l'evidència científica. Sembrem una llavor dia a dia amb la nostra tasca de divulgació i acompanyem a les empreses per assolir la transició ecològica i la producció sostenible que el món necessita. Volem caminar cap a una societat del coneixement i que sigui més equitativa. Suma't al gran canvi.